torbo acaba que se espera, tens que acabar pobre nome de velocidade. Olha que na tudo coisa forte, dia te chegar na fim. Em torbo acaba que se espera, vais acabar pobre nome de velocidade. Olha que na tudo coisa forte, dia te chegar na fim. Se bota a moda troco ou lança, nunca saber. Se a vida tá na balança, não cair culpado. Se bota a moda troco ou lança, nunca saber. Se a vida tá na balança, não cair culpado. Já só mata a tremer, tudo se vai dar de estilozinha. Ele gato uma feda que é desgraçado, tava atrás de esquina da aguentar. Já só mata a tremer, tudo se vai dar de estilozinha. Ele gato uma feda que é desgraçado, tava atrás de esquina da aguentar. Llegiré un fragment de L'enamorat de l'Óssa Major, que és un llibre que em vaig llegir fa molts anys i me va agradar moltíssim. Només llegiré l'introducció, que és molt i molt poètica. Diu així: vivíem com reis, bevíem vodka a raig fet, ens estimaven noies boniques, tiràvem de veta, pagàvem amb or, plata i dòlars. Ho pagàvem tot, la vodka i la música. L'amor el pagàvem amb amor, l'odi amb odi. M'agradaven els meus companys perquè no m'havien defraudat mai. Eren gent senzilla, sense educació, però de vegades sabien ser tan extraordinaris que em deixaven bocabadat. I en aquells moments jo donava gràcies a la naturalesa pel fet de ser un ésser humà. M'agradaven les meravelloses albes de primavera, quan el sol xalava com un nen, tot escampant colors i guspireig pel cel. I enmig d'aquells tresors i meravelles, enmig d'aquells colors i guspireig, vivíem com nens que s'han esgarriat i han anat a parar en un conte de fades. Vivien i lluitaven, però no pas per uns rosegalls d'existència, sinó per la llibertat. Llibertat de moviments i d'amistat. Dins del nostre cap bramaven vendavals. Els nostres ulls joguinejaven llampecs, ballaven núvols i reien estels. Ens donaven la benvinguda i ens acomiadaven salves de carrabines, sovint anunciant un amor que ballava impotent al voltant nostre sense saber a qui havia de segrestar primer. Sovint el plaer de viure em tallava l'alè. De tant en tant els ulls se m'entelaven sense venir a tomb. Déu sap per què. De tant en tant algú llançava un renec groller mentre feia un somriure infantil i m'allargava una mà endurida i fidel. Es deien poques paraules, però les que es deien eren paraules de debò. Les podia entendre amb facilitat i sempre sabia que no eren paraules d'honor ni juraments, o sigui, que s'hi podia comptar. Així, els dies estúpids i les nits boges que algú ens havia regalat en recompensa d'alguna cosa galopaven entre giragonses de coloraines. Per damunt de tot allò, per damunt nostre, per damunt de la terra i dels núvols, a la banda nord del cel corria l'estrany carro. Regnava la magnífica, l'única, l'embruixada Óssa Major. D'ella, de nosaltres, els contrabandistes, i de la frontera tractarà aquesta novel·la que ha nascut entre el dolor i l'enyorança de la bellesa que s'amaga en la veritat, en la natura i en l'home.